Ho veieu clar o no? Sí, però què vols plantejar? Va, explica'm-nos una miqueta. Impressions, no? Una mica... Sí, una mica trobes? la impressió que teniu en este moment inicial sobre el projecte, les coses que veieu clares, les coses que s'han de pensar, com vos sentiu, si esteu engrescats? Sí, escats a tope. Bueno, no sé, jo trobo que és... a nivell personal és una cosa que sempre han vist al Delta, no? I vas per allà amb el cotxe, ho veus, i et fa una part del paisatge, no? Entonces, no sé, veure que hi ha tan poquetes barraques que queden avui en dia, doncs és un tema que motiva molt, no? Però crec que això és una cosa que d'alguna manera s'està perdent, no? O sigui, hi ha molta protecció en molts àmbits, però per exemple en l'arquitectura en aquest cas les barraques no, és un patrimoni que està en perill. I a partir d'això pues, bueno, és un repte, no? Perquè o sigui, el fet de combinar la tradició, no? Les coses diguéssim, que s'ha fet sempre d'una manera, no? A veure quins reptes tenim diguéssim, en la societat actual, pues, combinar aquestes dues coses trobo que és el que motiva, trobo per a mi és el que motiva més, no? I temes, pues, temes energètics, temes funcionals, també el tema econòmic, pues, tot això com introduir un projecte diguem que s'ha de fer de nou pues, és l'interessant en este projecte. Pues ho veig fantàstic perquè pues, podrem documentar i deixar per escrit eh, a nivell de tècnica i a nivell de materials i a nivell de molts aspectes eh, sistemes que avui en dia només se transmetien d'uns a uns altres i a més estem parlant ja de generacions grans. Per tant, penso que estic esperançada i contenta. Un edifici ha d'estar en equilibri en l'entorn. I a part de que ha de respondre a la demanda, en aquest cas d'aixopluc, de confort tèrmic i demés, ha d'estar en equilibri en els materials que utilitza i en l'entorn. I bàsicament el repte d'aquest projecte està aquí. És agafar aquells punts dèbils que tenen el que té la construcció de les barraques, el manteniment i la durabilitat d'aquestes barraques i posar-les en equilibri en les prestacions actuals. I aquí és on hi ha el repte principal, possiblement. I aquí dins també, que quantitat de gent que la cosa per la que plou, hi ha una platja. Sí, doncs va ser tirat aigua que no és això, és que clar, Jo quan vaig començar a entrevistar barraquers i pescadors, pagesos, gent que havia viscut als fars, en barraques, jo me'n donava compte de que no era possible allò que a mi m'explicaven i sempre em deia, i trobava a la literatura més o menys folclòrica catalana, de que era una tradició portada pels valencians, que venien aquí com a jornalers o que venien una mica per ajudar al cultiu de l'arròs. Perquè pensàvem, una arquitectura tan primitiva, que es dona en altres llocs d'Europa, que es dona en altres llocs del món, que fins al segle XIX no aparegués per aquí, que fins als anys 1910, 1920, 1930, a mi me quadrava poc. Llavors, estirant una mica el fil històric, realment hi ha documents del segle XIV que parlen de barraques situades al costat de les llacunes, o el Gremi de Pescadors de Sant Pere fa normativa i entre la normativa diu doncs, bueno, s'han de situar a tants metres de les platges, a tants metres de les llacunes, i hi ha també, perquè això també s'ha anat estudiant els historiadors, perquè buscaven altres coses, però que anaven sortint sempre les barraques, sempre estaven presents. Quan se va fer una recerca sobre les salines del Delta, doncs també als segles XIII, XIV i XV, els peons de les salines, els que venien a fer les salinades, habitaven les barraques que se'ls feia dins del recinte de les salines. Quan vaig decidir fer aquella de Carlet, que és la primera, que la vaig fer per ensenyar als fills de la dona com eren les barraques i com vivíem i tot, pues allí jo dic, necessito dues persones que m'ajuden. Vaig anar a buscar dos veïns de Sant Jaume, que eren veïns de la Terra d'Arròs, i mos ajudàvem. I aquells eren més vells que jo, però encara estaven mig bé.
I els vaig anar a buscar i vaig dir que em volia fer una barraca. I es pixaven de riure, no s'ho creien. Però bueno, van vindre i em van ajudar. I van fer aquella de carret que tu ja coneixes. Que era Paulino Matuen i son cosí, eren? Sí, Que tu els nombres a un poema, no? i Paulino Matuen i Ramonet lo Feo. Por aquestes barraques, la veritat és que jo era un del que va participar, però de fet el que va portar la veu cantant ja és una persona que és morta, que li diuen Joan Alieu, i ell és el que portava la veu cantant d'aquí. Molt bé. Aquí tenim l'estructura. Sí. Aquí el que me va cridar molt l'atenció d'esta és que són afegits, no? Los pilars, per exemple. Sí, perquè resulta que la primera que vam fer ens va quedar molt catxa. Llavors li vam agregar un tros i la vam pujar altra vegada més. Sí, però tot això va ser culpa meva, saps? Perquè el barraquista, que és Joan Alieu, que et dic, doncs ell ja tenia la mania de fer-la alta. Però jo li deia, no, que està bé, i total que la van fer. Però llavors vam veure que estava massa plana. I vam agafar, i una segona vegada vam pujar les bigues aquestes i la vam fer més alta. Li vam donar un metro més o un metro i pico. Nosaltres, per exemple, tenim les canyes a l'empelt de Nadal o a la lluna vella de gener i de febrer. I garantim que les canyes duren més de 200 anys. Si tu les talles a la primavera o a l'estiu, als 10 o 12 anys s'han podrit. Això és fàcil d'entendre, Mira. Tu tens una habitació i no hi ha menjar, ni rates ni formigues. Si poses menjar, a la curta o a la llarga, rates i formigues. Si tu, a l'empelt de Nadal o a la lluna vella de gener i de febrer, que la canya està seca, aletargada, no corre la sàvia està tota de la soca. La talles, el bitxo no pot anar a menjar, que no n'hi ha. Si tu la talles a la primavera o a l'estiu, que està creixent, que tota la sàvia passa per la canya, llavors és com va a fer-se. Jo he desfet cases a Tortosa que tenen 300 anys i el canyís del Solràs està de la mateixa manera. I hi ha catedrals, castells que tenen cents d'anys i tots els canyissos que hi ha baix del guix i tot això estan tot de la mateixa manera. Aquella gent sabia com, quan tallar les canyes, quan tallar les fustes, en quina lluna, en quina època, quan tallar el borró. Clar, tot això és el que apliquem nosaltres, i que has anat aprenent a poc a poc. L'últim que he après és això, el borró de 2 anys. I el borró segar-lo a l'hivern. Al de Nadal, la vella de gener, febrer, que és quan tallem tot el borró, lo sequem a mà, l'enfeixem i el tenim per tot l'any. No tallem el borró a la primavera, perquè si tallés el borró a la primavera o durant l'estiu, no tindria la força que té i no duraria el que ha de durar. El Ayuntamiento de Valencia tiene un catálogo de barracas protegidas, ¿vale? Aquí en la zona queda solamente una sola barraca que está construida con el material original, que es con el techo de borró y luego las paredes con la paja del arroz. Queda una solo en el Palmar. Las demás que quedan ya nos tienen tienen la fisonomía de lo que es la barraca en sí, pero los materiales no. Entonces, el borró aquí en esta zona se ha utilizado para los tejados de las barracas y luego para proteger sobre todo las plantaciones de tomate en la zona del Perellonet, para aislarlas o evitar la acción del viento del mar. I més coses, la rehabilitació de la barraca dels Arandes al centre del Palmar avança a poc. Avui hem eixit amb l'últim barraquer que queda en actiu a tota la comunitat valenciana per a segar el borró. El borró és la coberta vegetal que es veu en el típic sostre de les barraques. Esta planta ha de tindre unes condicions òptimes perquè sigui bona i suporte les inclemències de l'oratge durant uns 5 anys.
Eixim cap a la devesa de l'Albufera buscant les mates de borró. Són la matèria vegetal que es col·locarà després en el sostre de la barraca del Saranda. Acompanyem Josep Rostoll, l'últim barraquer de l'Albufera en actiu, que participa en la restauració de l'última barraca original que queda en peu. Avui toca segar el borró i s'han de buscar plantes de més de 2 anys. Obrim camí per accedir a la collita. Té que anar tocant terra la corbella. I la llargària, bé, sí, tu sega-lo ras a terra. S'han de fer 400 garbes de borró per a poder cobrir tot el sostre de la barraca. És una faena dura que només es fa a mà i corbella. Arriba el moment de lligar els feixos. Les garbes, això que estic fent en cordell, però també se poden fer en borró mateixa. I esta era l'anigar. Perquè el borró té les seues complicacions per a utilitzar-lo com a coberta d'un sostre. És una canyeta fineta, impermeable. I si el borró se sega i és tendre de l'any, quan se seca perd molt i acaba podrint-se. Mentre que si el borró té més de 2 anys, com este, que este té 3 anys, està especial. Després de tota la jornada segant, s'ha de treure el borró per a deixar-lo al sequer. Se carrega el coll fins a arribar a la barca, i amb esta es trasllada a prop de la barraca per a preparar-lo. S'han de deslligar les garbes, escampar el borró i deixar que s'eixugue. I ara soda, sí. 2 dies, se niga altra volta i ja se porta per teixir la barraca. Mentrestant, ací a la barraca del Saranda, està preparant-se el sostre per a pràcticament en 2 setmanes instal·lar la part vegetal de l'edifici tradicional. Para segarlo se necesita permiso. Entonces, cuando es una barraca de la zona, se le da permiso para que siga el borró para hacer los tejados, porque lo que hacen es la cubren de otro material y guardan y la recubren con borró pues para que tenga el aspecto. Y la única, y en el Palmar podéis ir a verla, que además la acaban de restaurar ahora, una barraca que queda totalmente en origen, con las paredes y con el techo y por dentro, para no, que no se es privada, entonces ya tenéis que ver, porque luego hay muchas barracas, pero ya no tiene original como tal, no hay, no quedan ninguna. Veieu, ahí està, veieu aquesta paret que està ahí dibuixadeta, ahí està representat molt bé el que és la barraca, el que és la marxal, el que són les barques de l'Albufera, en les veles llatines. Aquesta barraca s'ha rehabilitat de fa 6 mesos cap així i té aproximadament uns 300 anys. Aquesta barraca era una barraca típica de pescadors d'ací de la zona i tot el que veieu blanc, que està emblanquinat, era fang i pallús, és a dir, toves, pastalls i acoplats un al costat de l'altre. Per la banda de dins tindria senill i el senill estava lluït en calç. Mireu, així podeu veure el senill per la banda de dins, el senill per la banda de dins, això és el que se veu dins de la barraca. Tot això que tenim així. Això se diu senill i això és canya. Este reforçament que hi ha així, això és canya, però això és senill. Això és borró i va teixit. Està teixit a una distància d'uns 30 centímetres, a tongais, des d'ací fins a dalt. I dalt, a la banda de la carena, està tapaeta, en este cas seria fang i pallús, i per damunt lluït en calç, perquè la pluja no ho desfera. I l'estructura? L'estructura la vau canviar? La fusta de les bigues? Sí, la fusta la van canviar. La fusta la van canviar de dalt i casualment la fusta esta d'ací era de pi, però pi italià. No era pi d'ací de la devesa. No sabem el per què. A veure, fa acabar, fa que sigui la vegada. La canya se cull i se deixa en el corral. Quan se secava la pell, en una navaixa,
de dalt en avall. Se pela i se queda ben momenteta. Fineta, fina. Jo encara sé pelar-les. Tinc una planta que les té. I entonces això estava, ja jo crec que ne ficava 25. A fer això. Manolls de 25. I les tenia totes a l'arrimats a la porxaeta, i això era perquè quan ploguera que xorrara l'àvia i no es podriren. No teníem almacén ni res, o sigui, era una manera de cuidar les coses, i una manera de servir-se de les coses, i que era impressionant. Era impressionant. A veure, el fregar les dones en l'espart, què era? Pues el tros de la xarxa que estava podrida, que ja no servia, era l'espart. Era el fregall de la casa. Se reciclava moltíssim. Tot servia. I la barraca la teníeu aquí al centre, i com és que us van obligar? Ahir el senyor alcalde digué que era un perill públic. Per als incendis. Perquè tenien que fer mascletades en les festes, i cordaes i tot, i la barraca era un perill. Ja. Punto. I no tenien diners i tingueren que tirar la barraca. I aquest detall no el sap ningú, només que jo que el puc dir encara. Però així no va ser. Que l'hagueren apanyat, entonces, que hi havia hagut un vent d'hivern i se trencava la carena, però ens ja ho arreglaven. Però clar, com estava a la plaça, havien de fer... Però no mos deixaren. I així van anar desapareixent, no? I així van anar desapareixent, perquè jo visc allà en els Redolins, allà al final, i encara jo casar estava la d'enfront del Tio Vicent. I la del meu cunyat Ramonet, aquelles encara duraren, però ja fa molts anys. Ja queda una, no? Per allà queda una. No, ja no queda ninguna. Ninguna. I aquest carrer, fins al final, més les del carrer de les Marietes, això eren tot barraques. El que no sé si heu arribat a fer, igual que així, els murets. Així teníem molta morera, del temps de la seda i tot això, no? I es posaven estaques de morera per aguantar els murets de les barraques. Perquè la morera, una vegada està posada entre els murets i tocant terra, uns espais molt humits i demés, no? La morera aguanta molts anys. Aguanta. Sí, sí. No, això no ho han fet allà. Només vergues d'olivera per a fer els tancaments dels cantons del borró. Sí. Com que es dobleguen per a poder fer el tancament de les cantonades. Pues està bé. I avui tornem al Palmar, prop de València, per a veure com es treballen les rajoles que s'utilitzen per a les parets laterals de la barraca del Saranda, l'única que mantenia els elements originals d'aquestes construccions del segle XVIII. En la rehabilitació s'han proposat utilitzar els materials i les tècniques que utilitzaven ja els barraquers des de fa 200 anys. Una de les séquies del Palmar, enmig de l'Albufera, li servirà a Diego per a remullar la fusta de les gassoneres, els motlles per a fer els gassons, els atobons de fang amb què es construiran les parets de la barraca del Saranda de finals del segle XVIII. Si la adobera está seca, la madera va a absorber el agua del adobe, entonces se va a pegar. Entonces tenemos que humedecer bien las adoberas para que no se pegue. Ben humides les gassoneres, arribem a la barraca i ens posem a fabricar les rajoles de fang. Necesitamos tierra arcillosa, normalmente arena para compensar un poco el exceso de arcilla que tenga nuestra tierra, y después le añadimos una fibra. En este caso, paja. Els materials necessaris s'han de pastar amb molta cura perquè un excés d'aigua faria la pasta massa líquida. Ahora estoy viendo un poco la plasticidad del material, ¿vale? Me interesa llegar a un estado plástico, que sería como de plastilina. Amb la massa òptima per a la fabricació només queda introduir el fang en la gassonera. S'ha de pressionar per a evitar que hi hagi bufes d'aire en l'interior. Si no és compacte, el gassó es bada quan està sec. Este ya es un adobe que ya está curado, ya está secado al sol. Está listo para utilizar. La rehabilitació de la barraca del Saranda, així en el Palmar, molt prop de València, se centra ara en els gassons. Estes rajoles de fang que ens ha construït Diego i que van a formar part de les parets laterals de la barraca. El paper que fa el fang en totes aquestes estructures és mantindre fora el fred i la calor. Quan s'acabe, es pinta de blanc amb la calç. Gràcies a això la humitat no entra, l'aigua no entra i l'estructura se manté seca per la part de l'interior. La rehabilitació avança cada dia amb materials sostenibles com els de fa més de 2 segles. A la banda de fora s'emblanquinava, de vegades es feia una suculada en blavet, en un blavet també sanitari, i també a la part de fora, a la part de l'androna, l'espai que quedava entre barraca i barraca, que es deia androna,
Així es plantava gerani, es plantaven murcianes, que és una planta que xupla del terreny i evita que estigui sempre humit i, per tant, ajuda estructuralment al muret que sosté la barraca. En barca. Bueno, por el otro lado se llegarán. La barraca del Palmar, ¿cómo lo hicisteis? Bueno, a ver, nosotros intentamos cuando vemos un edificio a restaurar, intentamos reparar lo que hay, no intentamos inventarnos nada. Entonces, en este caso, como había unos muros que estaban en parte levantados con adobe y la última parte hecha con fang remugat, con esa especie de barro mascado que se dice aquí en la tradición, y luego tenía una estructura de madera con los pares, ¿no?, la hilera superior, y tenía una serie de tirantes, ¿no? El problema de eso es que hay un ataque de termitas súper grave, muy serio, de manera que gran parte de la estructura se tuvo que sustituir. Y lo que sí que ideamos fue, para evitar los problemas de incendio, la estructura tiene una doble estructura por encima. O sea, tiene los pares y tiene los sobrespares. O sea, todo tiene un doble. Y entre la estructura y la sobreestructura hay todas unas capas de yeso y de corcho que aíslan del fuego. De manera que está viendo uno la barraca, pero tiene un doble sistema, de manera que si hay fuego por fuera no entra dentro y si hay fuego por dentro no sale fuera. Claro, eso no es tradicional. Eso ha sido un poco una reinterpretación debido un poco a que, bueno, en principio tiene un uso público, que no es público realmente para que sea, digamos, porque sea comercial, sino que entra gente y por lo tanto tenía que estar protegido, digamos, al tema al fuego. Y lo que sí que también ha sido interesante toda la intervención en los muros, porque los muros eran de adobe, pero como por las termitas todos los tirantes de la cubierta se habían roto, la cubierta había empujado muchísimo. Entonces los muros se habían abierto y entonces hemos tenido que reforzarlos. Entonces lo que se ha hecho es, digamos, que si estaban así de abiertos y así de verdad, o sea, porque estaba... Hemos puesto un doble muro por aquí y un doble muro por aquí. También con adobe, conectado al muro interior, de forma que ya tiene un muro súper potente y ya por fuera lo ves recto y por dentro lo sigues viendo inclinado, pero bueno, por dentro es un muro y por fuera está reforzado con adobe. Porque por dentro está inclinado y los dos muros, el adobe viejo y el adobe nuevo, están trabados con cañas del lugar que hemos abierto en forma de arpón. O sea, tiene como un arpón por un lado y un arpón para otro para que se aguanten, funcionen los dos simultáneamente. Aquesta doble de res la ho he de vendre a l'Uixador, però no m'ho deixen a Ruixar. Bueno, a veure, què recordeu de la barraca que teníeu aquí? On estava situada? La barraca estava situada aquí així, tal com està la caseta, una miqueta així decantada i així de cara allà, i estava, bueno, la barraca a l'entrada al fumeral, i la cuineta dalt un altillo i ja està. I teníem va estar l'animal i tot allí, no? No, en teníem d'animal llavors. Llavors hi havia un llençol gran que va ficar la mare, llavors l'habitació nostra i l'habitació dels pares. Els pares. Després... A l'entrar a la mà dreta estava el lloc que cuinàvem. Que cuinàvem, a la dreta. Llavors després ja vam fer però la caseta es va fer molt més després. Llavors aquí sí que estava l'animal, aquí estava l'egua, després el cavall. Quan teníem la barraca va ser quan traiem la terra. Desmuntàvem la terra, dime. Era la Sornova. No, la Sornova estava allà. La Sornova i la Gaeta. I la primera que van treure va ser aquesta. Esta d'aquí. Tots eren endurials, tot, van dir que de fer la guarda, tot. En soses i llac. Vale. I entràveu per la part d'allà, no?
Sí, perquè allà, entrem per la part d'allà. I llavors la barraca, me va dir mon pare que van baixar un pic que van tallar la muntanya i mon tio Andrés, perquè mon tio Andrés vivia en aquesta caseta aquí, mon tio Andrés i mon pare van baixar per la vora mar, una nit fent 500 metres, l'altre dia fent 1 quilòmetre, baixant per la vora mar per fer la carena de la barraca. Tenia 9 metres per 4, 9 metres de llarga per 4 d'ample. Ells on te van dir que estava la barraca, com jo et vaig dir-te, o no? Sí. Al temps de l'arròs, mon pare treballava en posta de pintor i no estava sempre mon pare. Mon pare estava el fin de setmana i teníem la barraqueta que no era molt gran, com si diguéssim. I al costat de la barraca el que hi havia era una enganilla per a drenar, diguéssim, el que és el salitre del camp de l'arròs, que nosaltres estem voltats de la mar per 2 parts, perquè una banda és mar i l'altra banda és canal de desaigüe, però que entra a l'aigua de la mar. Llavors, la barraca estava justament aquí davant de mi, davant, i la porta que entràvem estava de cara a la mar. Jo me'n recordo d'això, de cara a la mar. D'això me'n recordo. I hi havia un tamarit. A la barraca, quan vos quedàveu? No estàveu tot l'any o sí? No, només d'estiu. Baixaves al març, Sí. traiem els empalls els posàvem aquí damunt de la carretera, en un tiracet pla, i llavors això ens ho enduíem per fer pastocinos. S'anaven secant els de damunt i els anaves portant. I llavors al setembre, últims de setembre i primers d'octubre, quan s'acabava la collita, m'ho anàvem per casa. I de la barraca jo el que recordo és que era menuda, era menuda. I jo, meus germans me van fer d'un plat de porcelana, van fer un forat i em van ficar un cordell. I jo carregava i descarregava coses, feia el que devia ser o camió, o no saben què era, o un tractor, no saben què era avió, feia servir allò, i pegava voltes a la barraca, jo això me'n recordo, i vaig caure a l'enganilla, que vaig plorar. Claro, doncs bueno, me vaig assustar i ma mare segur que encara més, perquè uns veïns de 2 o 3 terres més per allà, al costat veïns, en el seu moment una xiqueta se'ls ho va ofegar. I clar, i els veïns del camp d'arròs tocant, llavors era Matia Fina, i jo me'n recordo que en aquell moment també estava Matia Fina i va vindre. Jo el record més fort que tinc de la barraca és això, és este episodi de la meva vida, que era menuda, és que com me vaig endur tant de trote, doncs sí que ho recordo, això ho recordo. Dentro del estudio que se ha ido realizando sobre la posible, todas las barracas que aparecen en planimetría histórica y el seguimiento a lo largo de los vuelos, son fotografías aéreas, distintos vuelos que se han ido realizando desde el siglo, principio medio del siglo XX, hasta la fotografía satelital que tenemos hoy en día, se puede ir viendo la evolución de esa primera barracas que venían marcadas en la planimetría topográfica, hechas a mano, por lo tanto tienen un reconocimiento del terreno real, porque era gente, topógrafos, que fueron pasando por los campos, por todos sitios, y marcando lo más exacto posible en la ubicación de esas barracas. Y además lo dejaban reflejado en esos planos, la palabra barraca, por lo tanto no nos deja mucho margen de duda. Aquí estaven les barraques de Montió Valero. Tenia unes barraques molt grans, tot això era com un salat. I nosaltres passàvem l'estiu aquí, passàvem tot l'agost aquí al de Montió. I durant el dia anàvem a fer tellerina i el que hi hagués per la mar. I per la tarda anàvem a pescar el mollet. Bueno, els grans, que jo era menuda, però és igual, també anàvem. Diràs que ho veigues ara? Què et ve a la memòria? Doncs bueno, me ve les barraques que eren molt grans. Aquí hi havia un molí de vent que havia construït Montió Valero
I aquí hi havia 2 barraques molt grans que mos quedàvem tot l'estiu en mons tios, en les filles, en mans germans i en amics que venien de mons tios i mos quedàvem tots aquí tot l'agost. Passàvem aquí tot l'agost i mon tio feia molts de melons i aquí pues, passàvem. I era igual que tots no eren família, era com una família i bueno, són records molt, molt bonics. Mon pare les feia a les barraques. Mon pare va fer la que vaig néixer jo, li va fer per la tia bufaire, bueno, i va anar a fer hasta, llavors no barraques, los paraigüeros que diuen antes, igual que les barraques, a Peníscola. Però mon pare sí, feia les barraques, les feia ell. Veiem això, doncs encara que el nostre objectiu és reconstruir, també s'ha de mantenir. I s'ha de fer això, s'ha d'anar controlant que es vagin mantenint i sobretot també internament, externament i internament. Mira, aquí al final d'esta terra d'arròs teníem una barraca molt gran, que és on vaig néixer jo, perquè ma mare era d'Amposta i ho tenia tot preparat per anar-se'n, però no va ser temps. I jo vaig néixer aquí. Va vindre la comadrona de Sant Jaume, però quan va arribar la comadrona jo ja havia nascut. A ma mare li va fer el part una veïna que vivia també en barraca, que li diuen la tia bufaire, i ella li va fer el part i jo vaig néixer aquí baix. I després mon pare va fer una barraca que estava poc més o menys aquí, més menuda, perquè ja no mos quedàvem, ja no vivíem tot l'any, ja vivíem al poblet. I fins ara pues, sempre hi ha hagut alguna barraca, sigui de bova, sigui de borró, sigui de fusta, sempre hem tingut alguna barraca. I ara esta la va fer mon nebot Francisco. Una caseta de fusta. Una caseta de fusta, més de barraca, perquè, clar, ell no en sap fer. No n'ha de pres ningú, només que una mica mon fill, que no acaba tampoc d'acabar res d'aprendre, però ells no en saben fer i, bueno, pues se la va fer de fusta perquè li feia il·lusió, que sempre... Ell va conèixer les barraques també, mon nebot, i bueno, pues com era de son iaio i això, pues li fa il·lusió i se l'ha fet de fusta. Ton pare se dedicava a fer barraques o treballava de més coses? Mon pare treballava pel sindicat, primer d'Amposta i després pel sindicat del poblet, però mon pare anava a fer barraques, sí. Se dedicaven llavors a pescar, a segar, a birbar, i a part feia barraques, sí. Va fer moltes barraques. I cobraven o no? Mon pare normalment les barraques no, les ho anava a fer gratis. Pues s'ajudaven, d'uns als altres s'ajudaven, sí. Ahora, con el LIDAR, en este caso hemos podido documentar las posibles ubicaciones de algunas de las cabañas que aparecían en la planimetría original, en aquella topográfica que hablábamos antes, y que a lo largo del tiempo en las fotografías se han perdido. Esa tecnología LIDAR nos indica algunas posiciones de las cabañas que habíamos perdido. Por ejemplo, en esta donde estamos ahora mismo se veía una superficie que resalta sobre la imagen actual, sobre el terreno. Físicamente, al venir aquí, no se ve nada. Vemos la cubierta vegetal, pero no queda ninguna evidencia física que podamos ver. Gracias al LIDAR, al eliminar esa cubierta, se ve en la imagen, gracias a la imagen de satélite, la fotografía te genera, una anomalía, que como se le suele llamar, digamos, una posible estructura que modifica, nosotros aquí no lo vemos físico, pero bajo tierra, aquí cubierto, se aprecia un rectángulo que podría corresponder con la posición original de la barraca. Por lo tanto, si se confirmase que esa estructura realmente está, podríamos estar viendo en esa imagen, no se ve físicamente construido, pero sí veríamos el espacio que ocupaba, porque el suelo
el suelo suele ser un material compactado, es más duro, entonces la imagen que te devuelve esa tecnología por láser se quedaría físicamente marcado. Sempre m'havia agradat la tipologia de construcció de les barraques i vaig començar a buscar informació. També vaig contactar amb el mestre barraquer David Monllau perquè volia saber tots els passos per fer una barraca i poder-ne construir. A partir d'aquí vaig acabar contractant un operari que va tindre el senyor David Monllau a Panell tota la vida, perquè estava parat, i el vaig contractar, que actualment encara treballa per mi, i junt amb ell vaig construir-ne i vaig aprendre moltíssim. Fan la solera, apoyen les canyes damunt de la solera i després ho rebussem. Al vindre aquí veiem una mica aquestes primeres hipòtesis dels estudis que s'estan realitzant a nivell tèrmic, que la barraca com a construcció té unes mancances a nivell energètic, no? Ho podem comprovar una mica en elements, diguéssim, d'instal·lacions auxiliars per a, en aquest cas, a l'estiu refredar l'interior. Això el que demostra és que els estàndards, diguéssim, antics no tenien tanta importància, però avui en dia s'ha de millorar, és una de les vies, millorar el comportament energètic d'aquesta construcció. Aquí ja podem tindre datos de com treballa la coberta. Mira, està a 26 ara mateix. Què mesura aquesta càmera? La càmera que mesura és la temperatura de les superfícies, diguéssim. Ens va molt bé per a veure quina relació hi ha entre la temperatura exterior i la temperatura interior. I en aquest cas el que ens permet observar és la temperatura que tenim a l'interior de la coberta i sabent la temperatura exterior podem veure quin és l'aïllament que ens està proporcionant. El que hem vist en general és que la barraca tradicional a nivell d'aïllament té uns valors molt baixos. Per tant, en el que és el projecte de barraca innovadora, el que pretén és millorar tots aquests valors, augmentar l'aïllament sobretot. Principalment de les parets? Sí, el que dona valors més baixos són les parets. Són parets que són molt primes de fang i canya. En canvi, la coberta sí que dona uns resultats més òptims, més bons, i per tant el treball principal és a les parets, sobretot. I quines alternatives s'estan pensant? Alternatives per incrementar l'aïllament estem mirant d'incorporar la clofolla d'arròs com un aïllament natural, en aquest cas, propi de la zona. Són materials, diguem, sempre en la línia de bioconstrucció, materials naturals, que siguin saludables. I a més de lo que seria l'increment, diguem, de l'envolvent, de les condicions tèrmiques, també volem incorporar tota una sèrie de sistemes passius que permeten refredar la barraca a l'estiu i escalfar-la a l'hivern. Són sistemes com podrien ser mustrombe, també posts canadencs per refredar l'aire interior o aprofitar millor l'assolellament, diguéssim, del sol a l'hivern.